M'hauria agradat estar despert aquell matí amb un vestit de verd entre uns bladals. Ell va arribar, venia xiulant com un infant, tenia plenes d'ocells les mans i cel amunt. Els anava escampant, el voltava amb les abelles, duia un barret de roselles i a la bandolera enduia la primavera el 20 de maig. M'hauria agradat estar despert o haver deixat els balcons oberts i en el meu son intuir teules i branques s'omplen de nius i el roc eixut torna a mullar-se al riu i el crit agut d'una paradís i del conill la mirada i olorar la matinada i a la bandolera em va dur la primavera el 20 de maig. M'hauria agradat estar despert, jaure damunt d'un roc com un lluert de panxa al sol i amb un flabió i haver sortit a rebre'l com cal